El Club de Lectura Clàssic el vam començar a l'octubre, que és quan normalment comencem el club, i el solem acabar al maig. Aquest any el dediquem a algunes obres de teatre més conegudes, d'autors clàssics, com el Tennessee Williams, que ja el vam fer a l'octubre, i el García Lorca, que el vam fer el dissabte passat. Properament tindrem el Club de Lectura amb l'Òscar Wilde i la importància d'anomenar-se Ernest, i l'acabarem amb Tartuffe de Molière. També contemplem la possibilitat d'anar a veure l'obra de teatre de Tartuffe, i així es casarem la novel·la amb l'obra. L'activitat més propera que tenim és el Club de Lectura d'una autora local que ja ha publicat 5 llibres, i li volem dedicar aquest club a la Fer García Cuadrado i la seva obra La modista de 7 cases. Parlarem una mica doncs, de la vida de la protagonista, l'entranyable Leonor, i de pas recordarem també aquells moments de la retirada en aquella època que va viure la Vall de Camprodon. Això serà el dia 25 de febrer a les 11 a la sala cooperativa o la sala coworking. De totes formes, les inscripcions en aquí a la biblioteca, tindrem places limitades. Després d'aquest club de lectura ja retornem al Club de Lectura Clàssic, com us deia abans, amb l'Oscar Wilde, que serà el 25 de març, i l'acabarem el 27 de maig amb Molière. A tot això també hi ha prevista una sortida, això per acomiadar el club d'aquest any, una sortida a Calonge, que com sabeu alguns és una ciutat de llibres, i estem organitzant una sortida, fer un recorregut literari per al poble i les seves llibreries. Ja per acabar, per totes les activitats que organitzem des de la biblioteca, inscripcions aquí a la biblioteca, informació també aquí a la biblioteca. De moment això és tot.